Hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Bé, bueno, avui és un dia especial, no? Estem a Pasqua, no? I és un dia important. De fet, és el Evident. dia, com més important, hauria de ser més important almenys per als que som creients, no? L'entrevista aquesta la fem avui en diumenge de Pasqua. És un dia especial, és veritat. Ets a casa, no? Entenc. Avui sí, avui sóc a casa, Sí, sí. doncs, Normalment no hi sóc. digue'm, quina mitjana d'hores dormides portes des de que ha començat això del confinament? Molt poques, molt poques. A veure, penseu que a veure, des de que van tancar les escoles el dia 16 de març, Càritas hem entrat amb una mena de forat negre, no? Bueno, com tot el que són els serveis essencials, que es diu, no? Ha estat... bueno, és una mena com de gran tsunami, dic, no? Que ens ha passat, diguem, per sobre a tots, no? I ha tocat dormir molt, molt poc, no? No m'hauria mai imaginat, doncs, tant... Bueno, com tothom, no ens hauríem pas imaginat trobar-nos en una situació d'aquestes, però també viure des d'una entitat que rep la segona onada d'aquest tsunami, ostres, està tota una experiència, és tota una experiència, no? Ara parlem, introdueixo per la gent que no et conegui, l'Eduard Sala és el responsable de l'Acció Social de Càritas de Barcelona, també és autor d'un llibre molt interessant, la veritat que és Premi Feel Good 2019, que és Va de vida, i alhora també és coach i formador. Molta gent et deu conèixer, diguéssim, De cap manera. o per una altra, no? Però és una persona que, com ja veieu, és tot ple de bondat. I a més, no és només una imatge, sinó que és una projecció que fas en el dia a dia treballant amb els més desafavorits des de Càritas, no? I per Bueno, això... gràcies per la presentació. Gràcies, per la presentació. No, Sí, no sí. m'imaginava això. Jo crec que és així perquè són d'aquells herois anònims que fan la feina, diguéssim, que no es veu i que és la que segurament, diguéssim, arriba més al moll de l'os, no? De les persones més necessitades. De fet, ara en parlarem, de tot això, però tu el teu confinament el deus viure bàsicament, diguéssim, treballant, no tens Sí. altra alternativa. No. Bueno, jo, de fet, a veure, entre setmana no sóc a casa. Estic a la Seu, que ara ben traslladat al Palau Episcopal, diguem, bueno, a Càritas Diocesana, doncs nosaltres estem desplegats, diguem, a la diòcesi de Barcelona, que vol dir de les ciutats de l'Hospitalet, Cornellà pel Sud, Barcelona, Badalona, Santa Coloma i Sant Adrià, i tots els pobles i ciutats del Maresme fins al nord de Mataró, no? Llavors, des del començament, diguem, hi ha un punt clau que, diguem, d'atenció, diguem, a situacions d'emergència, que l'hem col·locat finalment als espais del Palau Episcopal, allà a la plaça Nova, davant del Catedral, no? Llavors, jo estic allà de dilluns a divendres. Marxo molt d'hora, perquè dormo poc, diguem, com tothom tenim el son canviant, no? Però dormo molt poc, realment. I llavors marxo molt d'hora al matí per poder estar allà. A vegades, teòricament hauria d'estar allà a les 8, però a vegades em fan a les 6 o a les 7, que ja hi soc, no? I per això no, la meva situació no és l'habitual. Així com a casa sí que tothom està confinat, doncs no és l'habitual, no? I clar, veus també una ciutat molt diferent, no? Molt diferent. Viure així també de portar, diguéssim, un cert risc, entre cometes, o com a mínim una pressió personal des del punt de vista de no poder infectar els teus, no? Sí, I és a dir... perquè també ho veus des de personalment tenir una situació personal a casa que també és molt vinculada amb el tema aquest del contagi, que també és una situació greu, que per sort sembla que està millorant, però que, bueno, vull dir que li portava una pressió important entre la feina i La veritat és que no tens massa temps per pensar amb la por, eh? No tens massa temps. Veus massa gent que ho està passant molt malament. Nosaltres des de la primera setmana ja, al final de la primera setmana, bueno, ens trobem, a Càritas ens trobem, a part que hi ha reunió aquí directiu diàriament, bueno, a través de xarxes, no? Ens trobem el Teams, no? Però tenim també diàriament, a les 4 de la tarda, de dilluns a divendres, una reunió de seguiment de crisi del Covid-19, on hi ha doncs, equip directiu, també companys de recursos humans, d'administració, comunicació, també de l'àrea social, i també des de la primera setmana es va incorporar la doctora Elina Ortiz de l'Agència de Salut Pública, no? I ens ha anat molt bé poder estar al dia de tot el que anava sent
les consignes per poder-nos protegir. Llavors, això ho he aplicat a rajatabla a casa, no? Per protegir-los també, no? Jo ara, quan entro per la porta, és el típic, no? El que fa, entenc que hi ha tothom, però és treure'm la roba, dutxar-me allà mateix, a la porta, no? Deixar les coses que he portat per poder protegir els meus. Però jo suposo que això ho està fent ja tothom, no? Però no tens temps. No, la veritat és que no tens temps de... Hi ha massa gent que ho està passant com a malament per deixar-te portar per la por. Has de gestionar això, perquè molta gent, molts companys i visitament, tant voluntaris com professionals, es maneguen també amb les realitats de cadascú. Tothom té algú que està infectat, tothom té notícies, tothom té les seves pors també, o les seves servituds, no? Hi ha qui té fills petits, hi ha qui està en tractament de càncer o amb malalties importants, respiratòries, per exemple, pel condicionat. Hi ha qui està molt preocupat per familiars grans que no pot anar a veure o que estan delicats o que estan a l'hospital. Hi ha qui està lluny i que ha d'utilitzar transport públic per poder-se moure. I gestionar això ha estat també part de... Bueno, una descoberta. No... És que jo mai havia... Home, potser amb alguns col·lectius, sé que amb alguns col·lectius que a vegades fan... com poden donar situacions com de perill, no? La por, però sortia només en moments puntuals. Ara no. Ara manegar la por és una por intangible que està present i que pot condicionar tant les decisions personals com les decisions d'entitats o administracions, no? I no hauria d'estar present. Una cosa és responsabilitat. Però la por no pot immunitzar. Però estem parlant una mica a nivell nostre que, diguéssim, per sort, diguéssim, tenim la vida una mica o solucionada o no solucionada, com a mínim ens en podem sortir, ho tenim xarxa per poder sobreviure en cas que tinguem alguna dificultat, no? Però, diguéssim, Càritas, en el teu cas, treballeu amb gent que ja tenen estan en situació de risc, diguéssim, molt, molt, molt límit, no? I suposo que això, amb el que us heu trobat ara, diguéssim, s'ha incrementat, diguéssim, una barbaritat, no? I tant, o sigui, en realitat només aquestes quatre primeres setmanes se'ns ha triplicat el nombre de persones que es tracten a nosaltres, no? I no només les que ja tenien habitualment, estan tornant persones que ja havien tirat endavant i que ja havien fet la seva vida i que han perdut. A veure, la primera onada, d'aquesta manera sonada que explico, no? Ha estat la crisi sanitària, no? Ha vingut una malaltia que de cop ens recorda que som fràgils i que no sabem, que no controlem la natura, no? I la por, diguem, a la malaltia i a la mort, doncs ha aparegut, no? Però la segona onada que ha vingut és la destrucció massiva de llocs de treball, no? Tant dels treballs regulars, vale? Com també els regulars en situació tan precària com pot ser dels autònoms, que si no treballen no queden totalment desprotegits, com també el treball regular de tot de persones que ja vivien amb sous precaris, no? Des de la neteja, la restauració, hostaleria, no? Construcció, amb la venda ambulant, no? I a part ha destruït totalment l'economia submergida, val? Per moltíssimes famílies, no? Llavors, de cop ens està venint gent, tant doncs, que havien estat alguna vegada doncs, atesos per serveis socials o per Càritas, com persones que en sa vida havien trucat a la porta, no? I que es troben en situacions límit. Perquè totes aquelles famílies, persones que no tenen un coixí, que vivien com, diguem, justos per arribar a final de mes, no? Com poden aguantar un confinament? Com poden aguantar un confinament si no tenen possibilitat de poder-se anar a guanyar la vida, no? Llavors, clar, i això, ara estem a la quarta setmana, per això, perdó, això que ara diuen de que si començaran a treballar també als sectors no essencials, no? Això comportarà igualment una situació de confinament per moltíssima gent. Perquè no tampoc m'haig molt clar jo aquesta mesura que estan plantejant, però no soc expert en tema de salut, no? Però el que estan dient els experts és que ens hauríem de quedar a casa més temps. Però realment és insostenible el confinament per moltíssima gent. Nosaltres perquè, no sé, la teva situació, però més o menys podrem tirar. Si està això durant un mes o un mes i mig més, jo crec que pot anar per aquí, no? Doncs mira, a nosaltres no ens passa res, però qui no tingui un coixí econòmic no pugui anar a treballar en el que més o menys treballava abans, no?
i no tingui xarxa de suport, això és fatal. I és això que ens està venint a Càritas ara. És això. És aquestes persones. I dintre d'aquests col·lectius més desafavorits, entenc que els nens deuen ser els que pateixen encara més, no? Quines situacions en aquest sentit? Bueno, nosaltres, a veure, tenim un gran problema amb la situació que tenim ara de confinament, que és que hi ha com dos temes que queden totalment invisibles, bueno, tres en el fons, com tres col·lectius especialment desprotegits que queden invisibles i no els veiem i queden fora de la nostra zona cega. Un és el dels infants, ¿vale? I infants que no només no poden córrer, no poden moure, no poden sortir, no? Han quedat com invisibilitzats fora, amb això que poden ser gens més transmissors, no? Sinó aquells infants que poden també estar sotmesos amb situacions especialment limitadores. Penseu totes aquelles famílies que venen pisos compartits, on els nanos molesten, no? A persones que no són família, no? I que els seus moviments queden gairebé restringits a l'habitació que comparteixen amb els pares, no? Aquest és una part del col·lectiu que ens arriba, no? Però a part d'aquelles situacions dels infants que tenen situacions com a veure, com especials, perquè tenen entorns de pares o adults que no, a veure, que no estan exercint les seves funcions parentals correctament, ¿vale? Els està posant en risc això, no? Un segon col·lectiu és el de les persones que són víctimes de la violència, no? De violència de gènere, de violència masclista, no? Que en aquesta situació han d'estar confinades amb la persona que les està maltractant, doncs són especialment vulnerables i queden fora de la mirada, no? I l'altre és el de les persones grans, no? Les persones grans i totes aquelles persones amb solitud no volguda. Persones grans, ¿vale? Per una banda, soles, i aquelles persones amb solitud no volguda que no tenen tampoc xarxa de suport i que la malaltia els hi pot arribar a casa sols i a vegades gairebé sense possibilitat de poder avisar, de donar temps d'avisar. Un dels problemes que té aquesta malaltia és que la gent al començament pot pensar que és una grip normal, però un dels temes que li escolta amb algun familiar molt proper és que no un esgotament absolut o no, al final no té ni força per anar al lavabo, no? Doncs si tu no tens una xarxa, diguem, que es preocupi per tu i que et vagi trucant, ¿vale? Doncs fàcilment et pots quedar sol, no? I això és el que també ens preocupa. A Virus Popular, normalment, parlem, diguéssim, el format del programes que fem són vinculats a la cultura popular. Cultura popular també és cultura de la solidaritat, no? Que és el que estem veient que exercim vosaltres. Avui és una entrevista necessàriament diferent i ens venia molt de gust poder-la fer perquè també és la nostra obligació visibilitzar tota aquesta situació que està passant de marginalitat absoluta. Parlaves abans una mica de com estan gestionant les administracions. Tu creus que ho estan fent prou bé pel que ja estàs trobant? Hi ha prou solidaritat en aquest sentit? Jo penso, a veure, a les administracions. A veure, nosaltres com a Càritas som una confederació, estem a molts països del món, però a nivell estatal interlocutem també amb el govern d'Espanya a través de Càritas Espanyola, no? Llavors, tant interlocutem a nivell de govern d'Espanya com a nivell de Generalitat, mitjançant Càritas Catalunya i amb altres entitats també doncs, grans, a tot el tercer sector, doncs, també hi és Creu Roja i ECAS, també hi ha diferents federacions d'entitats. I també amb els municipis de la nostra diòcesi que estan per la labor de coordinar-se, que a vegades no és fàcil. Val? A vegades no és fàcil. Llavors, jo una reflexió que fem des de Càritas és, des de sempre, ho diem sempre, no? Que si realment estem per el que estem, que és per en aquest cas, algú per tan simple com la vida, no? Per la vida de les persones, no? Dels ciutadans, ciutadanes, no? Seguin d'on siguin, no? I facin el que facin, no podem anar per lliure. No podem anar per lliure, no? Llavors, a vegades ens sorprèn. Si ens sorprèn, doncs com pot ser que no intentem anar tothom en línia, no? O com algú encara es planteja que pot anar com sol, no? O tirant les pilotes cap a l'altre. Doncs tenim molt clar, des de sempre, a nivell de Càritas, no? Des de sempre, que només és junts que podem sortir de les crisis. Només és junts, no? I intentant anar al màxim coordinats possibles, en línia possibles, i a més entenent que tot està per inventar, també. Aquesta crisi ens ha agafat amb totes hores pendents, que no havíem fet ja quan hi havia diners. No és que no s'haguessin fet durant la crisi, amb el tema de retallades, no, és que tampoc s'havien fet abans.
quan hi havia bonança econòmica i quan hi havia diners per un tub o per poder anar fent aeroports o a infraestructures que no eren necessàries, no? Quan hi havia possibilitat de fer-ho, tampoc vam fer els deures, no? I el tema de polítiques d'habitatge justes, el tema de treball digne per tothom, el tema de prestacions mínimes perquè la gent se'n pugui sortir i poder fer un projecte de vida personal. Totes les polítiques d'habitatge que al final ha calgut una crisi immobiliària tan ferotge com per poder tenir mercat de lloguer. I en el moment en què ens descuidem, tornem altre cop a fer una bombolla immobiliària que fa que la gent acabi pagant, ja no dic una hipoteca, sinó un lloguer, per sobre les seves possibilitats, per sobre el que permeten els sous, no? Doncs, en realitat, aquesta crisi ens ha agafat absolutament desballestats, no? I en aquests moments no hi ha ningú que pugui dir nosaltres ho vam fer molt bé i ja estàvem preparats. Això no és cert. A cap nivell de les administracions públiques estava ningú preparat. Vale? Tampoc de les entitats no estàvem de preparats. No? Llavors, aquí cal anar junts. Si és que volem fer realment alguna cosa, en cap cas podem dedicar-nos a tirar-nos pedres. No? I aquí cal màxima col·laboració, intentar no sortir les notícies acaparant els titulars. El 2020 és un any de canvi, això està clar, ja es deia, no? És una xifra així especial. I, de fet, tot això que tu expliques no deixa de ser res més que una oportunitat per canviar, no? Per prendre consciència respecte de qui som i realment què estem fent en aquest planeta i cap on ens dirigim. Clar, com que això és una pandèmia que afecta a tothom, independentment de condició, vull dir, veiem que des del ministre, diguéssim, la persona més dèbil poden agafar aquest... poden quedar infectats. Una altra cosa és que uns ho poden resoldre més bé per possibilitats que tinguin, els altres potser no tant, no? Però el mal tràngol segurament el passa a tothom en aquest sentit i pot arribar a veure la debilitat humana, no? En pròpia pell. Tu creus que en positiu això serà una, diguéssim, algo que ens ajudarà a prendre consciència d'aquesta debilitat i, per tant, d'aquest suport que ens hem de garantir mútuament perquè ningú quedi exclòs, perquè tots hem de tirar endavant, no? I tots estem exposats a la mateixa, als mateixos problemes i les mateixes oportunitats. Jo penso que una de les oportunitats, diguem que, si és que es pot dir això, en un entorn tan dolor i tan patiment com el que tenim ara, una de les oportunitats que pot generar aquesta crisi és que pot decantar una pilota que està, diguem, a la punta de dalt d'una teulada, diguem, que es pot anar cap a una banda o cap a l'altra, no? Depèn de les decisions que nosaltres prenguem, no? Mireu, ja la humanitat, diguem, no, a vegades no veiem més enllà del nas, no? Perquè ja vam passar per una pandèmia molt important que ho passem cíclicament, val? El que passa que a vegades quan es parla del dengue o es parla de malalties associades, quan hi va haver la peste porcina, no? O el SARS, no? En el seu moment, no? Que, bueno, si està doncs, a Àfrica o està en llocs de l'Àsia, doncs ho veiem com lluny que no ens afecta, no? Però era una pandèmia molt clara i que ens va, i tots nosaltres, els que tenim aquesta edat, doncs la vam viure, no? Va ser el virus de la sida, ho deia, no? Del virus de la sida, ho deia. Però en aquell moment es va crear com una mena com de discurs que, bueno, com que era algo que afectava determinats col·lectius només, doncs persones que estaven notits en doncs, algun tipus de drogues amb bona funció, no? Que eren consumidores d'heroïna o persones que tenien relacions homosexuals, es va com oblidar, val? Que també havia afectat moltíssim, molt a altra gent a partir de tocar la sang. No? I en realitat va canviar moltes coses. Algo que no es veurà com una amenaça per la immensa majoria, com sé que es viu ara amb el Covid-19, però va canviar totalment les relacions sexuals per molta gent. Doncs prenem mesures de precaució, encara que a vegades contínuament hi ha celebrats que no prenen aquestes mesures, no? Però ell també va canviar la manera de tocar la sang i de curar la gent i de prendre precaucions a l'hora de fer transfusions o punxar algú o curar una ferida oberta. Ningú s'hi ha hagut tocar directament ara algú que està sagnant
sense prendre precaucions. Vale? Home, no sé que estiguis en una cirurgia d'emergència i te la juguis. No? Aquí pot passar el mateix. No? Aquest cop, doncs, és veritat que aquest cop la por generalitzada, vull dir, no, ara no, Europa, mentre va estar a Xina, doncs, semblava com si, bueno, el problema tenen ells, no? Però ara ja s'ha demostrat que això ja és global, no tenim les dades de continent sencers, no? El que està passant a l'Àsia, no? Què està passant a l'Índia, no? Què passa a l'Àfrica, no? I com està evolucionant a Amèrica Latina, ja ho anirem sapiguent, suposo, amb comptagotes, perquè estan a la part cega, no? Però llavors, en aquest context, jo penso que és veritat que tenim aquella pilota en aquella teulada, que per una banda podem trobar-nos amb que, depèn de com es gestioni això, poden guanyar uns models molt autoritaris de control dels desplaçaments i de la vida de la gent, vale? I que es vagin com restringint com drets o llibertats, i es normalitzen en situacions que serien impensables si n'hi hagués la por pel mig. Vale? La por sempre ha estat un element clau per poder explicar restriccions de llibertats. Aquesta és una possibilitat. També en aquesta vessant depèn del cas que anaríem a fer als grans que tenen interessos de les grans corporacions. Haurem perdut una oportunitat, clarament, no? Si continuem predominant els interessos econòmics, perquè la crisi econòmica vindrà servida, això és evident, tothom ja ho sap, no? No serà només una crisi petita, ja es parlava d'una recessió que venia prèviament al Covid-19, ja sabíem que venia una recessió el 2020-2021, val? Ja se'ns estava avisant, val? Que les coses anaven, que el tema econòmic, val? Però això és una bona oportunitat per canviar el model econòmic, no? Per això hi ha una part que no estarà interessada en fer-ho, no? L'altra possibilitat, l'altra part de la taulada, que pot realment ser potenciada per aquesta crisi, no? És que ja venim d'un moment, d'uns anys on la consciència ecològica, no? Aquesta idea de que el planeta l'estem matant entre tots, que no és sostenible el model de vida que tenim, aquella com corresponsabilització, diguem, amb les aigües, amb les muntanyes, amb l'aire, no? Amb l'entorn, això ha quedat molt palès només aquestes setmanes, aquests mesos d'aturada, no? Què ha passat amb l'aire a Xina, no? Què ha passat amb les aigües a Venècia o al mar? Què està passant amb els animals, no? Amb les espècies, no? Llavors, és possible que això, juntament amb les preguntes que tothom ens estem fent aquests dies, no? Què és el primer que faré quan sigui possible, no? Què és el que farem, no? O què farem més quan sigui possible fer-ho, no? Aquesta pregunta, no? És molt interessant que quan la gent se la fa i veure les respostes. No sé com aniran els creuers en els propers mesos, o potser anys, no? No sé com aniran determinades maneres de pensar, assumir les vacances, no? A què donen importància, no? Tenen importància. No sé com impactarà aquesta crisi en com valorem les relacions properes de la gent que realment ens importa. Perquè aquesta crisi ens torna una pregunta. Quines persones realment ens importen? Quines persones realment ens importen? No? I què és el que faríem si ara mateix tinguéssim l'oportunitat de fer-ho? A què dedicaríem el temps que teníem si fos possible acostar-nos a la gent, no? I de cop et trobes que quan algú s'ho planteja, les respostes comencen a ser diferents, no? Llavors, a la mesura que, com tothom, no tothom aprèn, no? Però a la mesura que hi hagi més gent que es vagi fent aquesta pregunta i arribi a les seves pròpies respostes, és possible que siguem encara molts més els que comencem a plantejar-nos a qui votem i per què, no? Quina importància donem a això dels aplaudiments? Vosaltres esteu en tot el tema de cultura popular, no? La gent estem rituals. La gent estem rituals. I sabrà junts les coses, no? Veia també els companys, no recordo quin poble, que va sortir per notícies, no? Que sabraven des del balcó la passió. I cantaven, doncs, en comptes de no poden fer en el teatre, doncs ho fan junts, no? El tema dels aplaudiments a les 8, no? És molt curiós, al meu carrer, no? Al nostre carrer, doncs, com al final hem fet tot un ritual,
Per allò no saber exactament doncs, com, quant temps has d'estar aplaudint i al final ja hi ha tot un ritual après, doncs, que sabem quan comença i sabem com acaba. No? I això teixeix tot unes relacions entre nosaltres que jo crec honestament que per una part de nosaltres ens començarem a mirar diferent entre veïns. No? Les xarxes de solidaritat veïnals, no? El fet de deixar lliure el wifi 2 hores per poder facilitar que les persones que no tenen wifi del teu edifici es puguin connectar, que puguis arreglar l'ordinador del veí, va passar ahir, no? El meu fill, doncs, a través d'una companya per xarxes vam saber algo que era molt curiós, que els veïns de davant, per una companya de fora, per WhatsApp, no? Doncs que no es podien connectar perquè el seu ordinador doncs, no funcionava, no? I ara no està tot tancat, doncs. Doncs, ostres, doncs, a través de xarxes truquem a la porta del costat i resulta que li podem arreglar, bueno, meu fill, no tinc ni idea, no? Però li acaba arreglant un ordinador que no funcionava i hi ha dos nanos allà que en un instant poden connectar amb l'escola i amb el món, no? I dius, ostres, això és una oportunitat i això ho podem tenir. Qui pensava? Qui pensava fa només 15 anys que ens preocuparia el tema del reciclatge, no? O el responsable? Qui pensava? Ara mateix nosaltres tenim un cotxe d'aquests que ja no podrà circular a partir del... Doncs ens estem plantejant com molta gent. Sí, què farem? Ens comprem cotxe o no ens el comprem? El llogarem només quan necessitem? Si ho comprem, el comprem com? No? Aquestes preguntes fa només 3 anys no ens l'havíem qüestionat. Per això jo penso que jo sóc esperançat. Sóc esperançat. És evident que els diners i el poder manen, no? Però també és molt evident que les xarxes tenen una part de control molt clara, però també tenen una part de llibertat molt clara. Vull dir, ostres, aquí no es necessiten masses lideratges molt organitzats per poder acabar muntant, doncs sortir al carrer tots junts i reclamar el mateix. Per sort, les xarxes, això que està fent vosaltres, el tema que feu vosaltres, heu decidit fer-lo. Us heu ajuntat uns quants i heu decidit sortir i cada dia publicar i us heu buscat la vida, ¿vale? I ho podeu fer. I qui us pot prohibir això? Mentre no controlin el que es penja, no? Que això pot arribar també, no? Però això també és una oportunitat. Una oportunitat. Realment ho és i jo entenc també que és una qüestió d'una presa de consciència personal respecte al poder que tenim individualment i com a col·lectiu d'intentar canviar les coses, no? Penso que fins ara potser el que ha passat és que delegàvem a tercers, no? Allò que és responsabilitat nostra, no? Per comoditat o pel que sigui. No? I en aquest sentit ens donem compte que tancats a casa depenem de nosaltres i dels que tenim més a prop. I això és un canvi de paradigma que entenc que serà per bo si no ens tornen a enredar un altre cop, no? Perquè ja començo a veure fins i tot anuncis d'abans que ens comencen a dir el que volem sentir, no? I quan passa això, a mi em fa patir, no? Perquè tothom s'adapta a les noves circumstàncies en benefici propi, no? I les grans corporacions, com tu bé dius, no crec que s'aturin, a no ser que nosaltres els hi parem els peus. Per mi, consciència individualment i com a col·lectiu, no? Per tant, estem en aquesta, que m'interessa molt i em sembla molt interessant, aquesta imatge de la pilota a la teulada, que podem fer de cantar cap a un costat o cap a l'altre, si conscients de que realment estem en un moment transcendent important. Entre altres coses, si no, jo crec que hi ha una cosa superior a nosaltres, que és el planeta, el món, digue-li com vulgui, no, per cadascú és el que és, que sí que ens acabarà posant al nostre lloc. Està clar que nosaltres som aquí i som una petita, som una petita societat que fa 4 dies que hem vingut aquí i que ens estem creient moltes vegades els déus de l'univers, no? I el món, si, o el planeta, si decideix en un moment que no li interessem pel que sigui, doncs, i perquè li estem fent mal, evidentment, prescindirà nosaltres i continuarà l'evolució cap a un altre costat. Vull dir que aquesta presa de consciència en aquest sentit, doncs, això és un regal que tenim i que hem d'aprofitar-ho i hem de ser part d'aquesta xarxa planetària, no? De recursos i de tot el que ens proporciona i que ho hem de cuidar, també entre altres coses, per poder garantir el futur dels nostres, no? Sí, clar. Hi ha una pregunta que jo recomano, no? En recomano que ens fem, no?
en aquest període de confinament, no? És a quina normalitat vull tornar? És la gran frase que jo, de tota la bombada de informació que ens ha arribat també més d'acudits, jo la que m'he quedat per mi és aquesta. No podem tornar a la normalitat perquè la normalitat era el problema. És així. I una mica enllaçat amb el que he pogut viure com a coach també, no? Acompanyant moltíssimes persones, no? I també en el camp social igual, no? La pregunta és, vale, i el paper... El temps que em quedi de vida i abans de morir, què vull viure, no? I qui vull ser, no? Perquè ara tinc l'oportunitat de plantejar-nos-ho, no? Amb aquesta pregunta, a quina normalitat vull tornar, no? La pregunta que ens podem tornar a fer, vale, quan podem sortir, serà per anar on? Per fer què? Per fer-ho amb qui? Sent quina persona? Doncs jo crec que aquesta és la gran pregunta i la deixem aquí, perquè tothom, diguéssim, se la pugui fer i la pugui reflexionar aquests dies. Eduard, és un plaer parlar amb tu i estaríem hores i hores sense acabar el temps. Et vull donar les gràcies per poder tenir el temps per atendre'ns, perquè ja fa dies que ho estem intentant i ho ha pogut ser ara, per raons, evidentment, molt justificades i per sort, doncs, perquè fas la feina que fas i ajudes a molta gent que en té necessitat i en situacions invisibles que gràcies a tu i la feina que fas i els que representeu, doncs... Són molta gent, per sort, eh? Molta, moltíssima gent, que està acabant de sortir als diaris, no? Però moltíssima gent, no? I ho diem cada vegada que sortim a aplaudir, no? Els netejadors, les metgesses, els infermers, no? Els auxiliars, els comerciants, no? Els farmacèutics, els transportistes, els que ens ajuden a tenir el wifi que estem utilitzant, no? Els que... tot de persones anònimes que no surten als diaris i que aquests són herois. Els herois quotidians, els que ara estan començant a prendre el valor que realment es mereixen. No? I tant, i tant. I que vagi molt bé i moltes gràcies. Marcel és el responsable d'acció social de Càritas de Barcelona. El volíem tenir en el virus popular, com no, perquè tu també ets un heroi i, per tant, aquí ens ho has vingut a explicar i aquesta feina que feu, doncs, que no s'aturi i en la mesura que puguem tots hi haurem d'ajudar i contribuir perquè també la podem fer encara amb tot el suport necessari que no és... Vaja, que mai n'hi ha prou, no? I, per tant, amb aquesta presa de consciència suposo que també tots hi jugarem una mica. Eduard, bona feina, molta sort i moltes gràcies, Moltes gràcies a vosaltres per la feina que feu també, no? I per tenir aquesta mirada de positivitat de dir, malgrat tot, sortim, no? Virus popular. Gràcies. Vinga. Adéu-siau. Adéu-siau. Eduard, què tal? Com estàs?